gairebé al final d'unes intenses i gairebé dramàtiques jornades pel seu contingut, però encara ens queden alguns plats importants i aquesta tarda concretament doncs, tenim la possibilitat de veure dos dels documentals que acompanyen les pel·lícules de propaganda nazi, a més del debat central sobre aquestes jornades. Per ordre, i concretament aquesta escena, aquesta sessió, projectarem la pel·lícula Cinema de Propaganda Nazi vista avui, Bericht en es Propaganda Film heute, de la qual és autor Felix Möller. Felix Möller és membre d'una família de cineastes i de fet ara recordàvem que la seva mare, Margaret von Trotta, va estar present en aquesta sala fa uns mesos amb l'estrena d'Anna Arendt, una pel·lícula que també té molta connexió amb el tema d'aquestes jornades. I a part d'aquestes diferències familiars, doncs és llicenciat en Història, en Ciència Política, en Comunicació i autor d'un llibre clau pel tema que ens ocupa, The Film Minister, Goebbels and the Cinema of the Third Reich, i de diversos documentals sempre relacionats amb la història del cinema alemany i molt concretament amb alguns dels personatges relacionats amb el tema de la propaganda nazi. Dintre d'aquesta retrospectiva, dintre d'aquest cicle, ha presentat en vista hi ha un parell de passes la pel·lícula sobre Bert Harland, l'autor de la Jurassic, i ha tingut la gentilesa de portar-nos el seu últim treball, encara no estrenat, que és el que veurem avui, però que encaixa perfectament amb el cicle i que creiem que és un bon tancament global, perquè és una pel·lícula sobre la vigència actual d'aquest material de propaganda, és a dir, com es veu aquest material des de la perspectiva contemporània. Jo li passo la paraula per presentar la pel·lícula i posteriorment hi haurà un breu col·loqui, i dic breu perquè com que després a les 7 a la sala Laia sabeu que hi ha el gran debat amb els ponents involucrats durant aquests dies i allà serà l'espai per parlar de temes generals, el col·loqui posterior a aquesta projecció, a aquesta sessió, el sentirem exclusivament a la pel·lícula que veurem i a les respostes de Felix Möller, que també estarà present després a l'altra sala. Llavors, per tant, sisplau, doncs el col·loqui el centrem en aquesta pel·lícula i els temes generals els ubicarem dintre del debat general d'aquí un parell d'hores. Moltes gràcies, Fèlix, per ser aquí. Benvingut i tens la paraula. Ja, vielen Dank für die Einführung, vielen Dank für die Einladung. Ich freue mich, dass Sie so zahlreich hier erschienen sind und will Ihnen eben einen Film vorstellen, der wirklich noch nicht gezeigt worden ist, weil es ein Special gibt, also ein 60-Minuten-Special meines neuesten Dokumentarfilms, den ich noch nicht ganz fertiggestellt habe und der auch bei Festivals noch eingereicht werden muss und deshalb dieses Special hier quasi exklusiv und ich erzähle Ihnen gleich auch, worum es da geht. Moltes gràcies per aquesta introducció, moltes gràcies per haver-me convidat a estar aquí. Estic molt content de veure un públic tan nombrós avui i bueno, la meva funció avui és presentar-los una pel·lícula que efectivament aún no ha estat estrenada. És un special d'uns 60 minuts que forma part d'un documental amb el que estic treballant, el meu últim documental, que encara no està llest per ser entregat i mostrat als festivals, de manera que realment és una projecció exclusiva la que tenim avui i ara els hi parlaré una mica, ara hi ha traducció simultània de què tractarà aquesta pel·lícula. Tal com molts vostès potser ja sabran, a Alemanya hi ha una situació que consisteix en que hi ha unes 40 pel·lícules propagandístiques de l'època nazi que no estan permeses la seva projecció sense complir una sèrie de restriccions. Es pot dir que són pel·lícules que estan sota tancament, s'anomenen Vorbehaltsfilme, que vol dir pel·lícules sota reserva o també pel·lícules de l'armari dels verins.
son películas que no es poden editar en DVD, que no poden mostrar-se a les televisions, i n'hi ha una fundació a Alemanya que decideix si aquestes pel·lícules poden mostrar-se o no, però en aquests moments no n'hi ha grans canvis en aquest sentit. Aquesta xifra de 40 pel·lícules existeix des de fa molt de temps i sembla ser l'últim nucli dur de les pel·lícules propagandístiques nazis, en les que també la política són de l'opinió, que són pel·lícules que no es poden alliberar, que tenen que continuar sota aquesta situació de les tancades, restringides, i també la protecció de la joventut és una de les motivacions que s'al·lega per justificar que no es poden alliberar. Les explicacions, la motivació, a vegades no acaben de ser del tot transparents, acostumen a ser justificacions bastant globals, o sigui que són pel·lícules antisemites, que donen una imatge equivocada de la història, que glorifiquen la guerra. Aquestes justificacions es donen a títol genèric. Algunes d'aquestes pel·lícules potser les han vist aquests dies en aquesta sèrie, per exemple, el Fletxa Quecs o Jutsus, o Colbeck, són potser algunes de les pel·lícules més conegudes que s'acostumen a anomenar en aquest context. He fet l'intent d'analitzar una mica l'efecte que tenen aquestes pel·lícules avui en dia. I he examinat una mica les diferents possibilitats que n'hi ha de tractament d'aquest llegat de l'Alemanya nazi. Potser alguns de vostès han sentit parlar de la problemàtica que n'hi ha també amb el llibre La meva lluita, Mein Kampf, de Hitler. El 2015 s'esgotaran els drets d'autor que ara mateix disposa o posseix el govern del Land de Baviera. I el text d'aquest llibre, en teoria, el 2015 seria de domini públic i es podria publicar lliurement. També, en aquest cas, el govern de Baviera ha dit que no. Hem d'intentar continuar penalitzant la publicació d'aquest llibre mitjançant una llei especial o potser amb altres mesures. Encara es considera el llibre Mein Kampf tan prou perillós com per restringir i perseguir qualsevol publicació il·legítima d'aquest llibre. És realment un tema bastant paral·lel al cas d'aquestes pel·lícules prohibides i el tractament que convé donar-li avui en dia al llegat del Tercer Reich. És un tema que a Alemanya genera molt conflicte. El que vostès veuran avui serà una recopilació força clara de fragments de pel·lícules i reaccions del públic a Alemanya, però també a l'estranger. Són diferents aspectes que veuran i que mostraran, que es veuran a la pantalla, en diferents països. I penso que es tractava també una mica de veure, de tenir una impressió general de quin tipus de pel·lícules són realment, perquè sovint molta gent només coneix el títol d'aquestes pel·lícules però no sap el que n'hi ha darrere. Per això jo m'he concentrat realment també en aquest nucli dur d'aquestes 40 pel·lícules prohibides. O sigui, si veuen vostès ara fragments de pel·lícules que els semblen involuntàriament còmiques, han de pensar que encara i així són fragments de pel·lícules que es consideren prou problemàtiques com per a no alliberar-les. Jo he renunciat a qualsevol comentari d'expert o contextualització o altres veus en aquesta pel·lícula. Penso que simplement del que es tracta és de veure quina impressió generen aquests fragments sobre nosaltres. I si amb qualsevol aclaració la podem donar, en tot cas, després, durant el col·loqui, potser ampliant també les informacions que no puguin trobar la pel·lícula en si mateixa. En resum, quines són les preguntes fonamentals? És a dir, aquestes pel·lícules encara són prou perilloses com perquè algú vagi a veure Jutsus i surti com antisemita d'aquesta pel·lícula? O no hauríem de considerar-les ja com documents històrics, com pot estudiar, però que, clar, en cas que sigui la nostra voluntat que aquestes llibres s'estudiïn, hem de fer-les accessibles.
La pregunta és si aquestes restriccions no generen més aviat una mitologia al voltant d'aquestes pel·lícules, fent-les encara més interessants, i finalment els neonats que puguin estar interessades en elles, finalment les poden trobar igualment a internet. I qui cert, qui informacions, naturalment, també les pot obtenir mitjançant Wikipedia, dos minuts després d'una projecció qualsevol. De manera, es planteja la pregunta si encara té sentit aquesta norma que obliga a contextualitzar didàcticament aquestes pel·lícules, o si podem pensar que la societat democràtica ja és prou oberta com perquè ens podem permetre projectar-la sense censures i sense introduccions. Hi ha algunes referències interessants al moment actual, això ho veurem sobretot al final d'aquesta pel·lícula, on, per exemple, es tracta del tema d'aquesta pel·lícula sobre l'eutanàsia dels nazis. Jo acuso l'ajuda a la mort, l'eutanàsia, és un tema ara de molta actualitat a Alemanya, s'està plantejant fer una nova llei que la tracti, i no deixa de ser interessant veure com els nazis, en una pel·lícula molt hàbil, van tractar aquest tema. En general, penso que es planteja molt urgentment la pregunta de quins mitjans disposa la política avui en dia per assegurar aquest llegat, aquestes pel·lícules, per restaurar-les, digitalitzar-les, perquè si no fem alguna cosa, aquest problema, el problema es solucionarà per si sol, perquè avui en dia ja només es poden projectar digitalment. Si continuem esperant molt, aquestes pel·lícules es convertiran en invisibles si no fem algun tipus de mesura també de restauració. Des d'aquest punt de vista, els desitjo ara que gaudeixin de la projecció i tinc molta curiositat per veure quines seran les seves reaccions després de la pel·lícula. Moltes gràcies.